Pròxima destinació: Capadòcia. Aquesta vegada us proposem una escapada ben especial. La Capadòcia, al cor de Turquia. Des de Barcelona hi ha més de 20 vols directes a Istanbul cada setmana i fins i tot amb companyies de baix cost. Això sí, per arribar a la Capadòcia cal fer escala, però val molt la pena. Després d'un curt vol intern d'Istanbul a Kayseri, comença l'aventura. La Capadòcia és una regió de l'Anatòlia central a Turquia, famosa pels seus paisatges modelats al llarg de mil·lennis pel vent i la pluja sobre roca volcànica tova. El resultat són formacions úniques com les xemeneies de fades, valls profundes i ciutats subterrànies excavades a la roca. Tot i que la capital històrica és Nevşehir, el centre neuràlgic per als visitants és Göreme, un poble envoltat de formacions espectaculars, hotels cova i vistes de postal. És, sens dubte, la millor base per viure l'essència de la Capadòcia. Comencem? La primera parada és Kabusin. Des del mirador d'aquest poble observem una vall, un paisatge obert, amb formes suaus i terres clares. La roca tova, formada per cendra volcànica compactada, s'ha erosionat durant milers d'anys per l'acció del vent i la pluja, perdent les arestes i generant un relleu arrodonit i característic. Si baixes pels camins que envolten el mirador, t'hi espera una impressionant paret de roca plena de forats. Són 60 metres de penya-segat on s'alça un antic poblat. Els forats a la roca són finestres i entrades excavades a mà. Aquí podien viure unes 300 persones que es refugiaven dels atacs musulmans entre els segles V i XI. Com a curiositat, podràs endinsar-te entre les antigues habitacions i fins i tot entrar a la capella de Sant Joan Baptista, que conserva algunes pintures originals. L'accés a la roca de Kabusin és lliure, no cal fer reserva i no es troba ni vigilat. Som al mirador de la Vall dels Coloms, coneguda així per la quantitat de cavitats a la roca, on fa anys es criaven coloms per utilitzar la seva femta com a fertilitzant per a l'agricultura. Darrere d'aquest famós arbre, on la gent penja amulets turcs per protegir-se del mal d'ull, s'alça el castell d'Uxizar, que tot i no ser un castell, rep aquest nom per les moltes cavitats i túnels que té, i que servien de fortalesa natural i punt de vigilància de tota la regió. Ens trobem al mirador de Göreme, un dels punts més emblemàtics de la Capadòcia. Des d'aquí, la vista és impressionant, valls profundes, xemeneies de fades i les cases excavades que formen el poble de Göreme. En dies clars, es pot veure l'Arcilles, un volcà que corona la regió amb els seus 3.917 metres d'altitud i que bona part de l'any es manté nevat. El Museu a l'aire lliure de Göreme és l'antic assentament troglodita més emblemàtic de la Capadòcia. És un conjunt de capelles, habitacions, menjadors i escoles excavats a la roca que formava part d'una antiga comunitat cristiana autosuficient. Aquest conjunt monàstic va estar actiu entre els segles X i XIII i avui encara conserva esglésies decorades amb frescos sorprenentment ben conservats, tot i que no està permès gravant a l'interior i no els podem mostrar. Segueix els caminets i explora aquest espai volcànic per gaudir d'una experiència única. Si tens curiositat per veure com es fan les famoses catifes turques, pots apropar-te a algun dels tallers museu de Göreme. Aquí no només t'expliquen la història i els dissenys tradicionals, sinó que també podràs veure telers en funcionament i dones locals treballant a mà. Una catifa de 2 per 2 metres pot trigar entre 4 i 6 mesos si es fa de llana. Si és de seda, es pot trigar un any sencer en acabar-la, tot fet nus a nus amb una precisió increïble. Això sí, prepara't perquè la visita acostuma a acabar amb una exhibició de catifes amb l'esperança que en compris alguna. És part del ritual i no és fàcil escapar-se'n. Debrén, la vall de la imaginació, és un dels racons més peculiars de Capadòcia. Aquest indret rep el seu nom per les formes insòlites que el temps ha esculpit a les roques, que recorden animals o figures humanes. La més famosa és la roca en forma de camell. Però també hi ha qui veu un pingüí mirant en l'aire, una mà alçada intentant tocar el cel, una balena que treu el cap per sobre la roca, una dona resant que recorda a la Mare de Déu i els 3 Reis Mags. No hi ha rutes marcades, així que deixa't portar per la imaginació. Qui sap si veus alguna forma que ningú ha vist abans. Ens trobem a la Vall dels Monjos, una de les zones més singulars de la Capadòcia. El nom prové per la forma de les roques que recorden la silueta d'un monjo amb hàbit i també del fet que alguns ermitans cristians hi van viure, aprofitant les cavitats naturals per a la meditació i la vida en solitud.
Aquí destaquen les famoses xemeneies de fades amb barret, formades per l'erosió de la roca volcànica. La base tova es desgasta amb el temps, mentre que la capa superior, més dura, resisteix i crea aquest efecte tan característic. Pujar en globus és una de les experiències més icòniques que no et pots perdre. Just abans de l'alba, desenes de globus s'enlairen a la vegada, creuant valls, xemeneies de fades i pobles excavats a la roca. Cal reservar amb antelació, ja que s'esgota ràpid, i et vindran a recollir directament a l'hotel. El vol acostuma a durar prop d'una hora i ofereix vistes espectaculars des d'uns 800 metres d'altura. El silenci a aquesta alçada és espectacular. Una vivència única que et connecta amb l'essència de la Capadòcia. Un final perfecte per a aquest viatge entre roques volcàniques, històries i siluetes impossibles. Fins a la pròxima destinació.